Hola, bon dia. La nostra feina és l'atenció, l'entrada de les trucades, la codificació ràpida del què ha passat, on ha passat i què és el que cal, i després també ens encarreguem d'enviar el recurs que cal allí on cal. Som treballadors, portem uns 20 anys ja aproximadament fent aquesta feina i el principal problema que tenim és la invisibilització total que estem patint per part del SEM. Estem treballant al mateix lloc que el SEM, mateixes oficines que el SEM, condicions diferents, convenis diferents, invisibilització és el principal problema. També incompliment de promeses, vam fer ja una vaga ara al 2021, ens van comentar que teníem una licitació impàs en la qual s'estudiaria la nostra internalització perquè creiem fermament que un servei de sanitat no ha de ser mai una cosa privada, ha de ser pública, però no ha passat res. Hem anat d'una licitació a una altra, que serà ara enguany, i no tenim cap notícia, no sense dir res, se'ns ha enganyat. Sense els gestors el 061 no funciona.